Escodi ha celebrat la segona edició de Tots Podem Innovar, Passió pel Comerç, al Cosmo Caixa Barcelona, amb més de 400 inscrits. Una jornada amb l'objectiu de donar més eines de coneixement als empresaris del retail en un context de reconversió constant del mercat. Els assistents han arribat des de més de 80 poblacions de tot Catalunya. Un 60% de l'audiència de la jornada ha estat formada per propietaris o gerents de comerç, la meitat dels quals d'empreses amb varis establiments. També han participat representants d'associacions i administracions públiques i estudiants universitaris de direcció de comerç i distribució, joves que volen fer carrera en el món del retail. El paper d'entitats com Escodi formen també d'alguna manera un protagonisme important i necessari. Adaptar-nos a aquests nous entorns, a aquests nous vectors, a aquestes noves tendències, requereix formació, requereix compartir experiències, requereix capacitació, requereix, en definitiva, planificar, construir estratègies i, sobretot, evidentment, construir coneixement i crear talent. Apostar en aquests moments per la innovació és no només una necessitat, sinó jo diria que també una oportunitat. L'edició del 2013 de Tots Podem Innovar s'ha centrat en com motivar el client i com connectar amb ell. Primer s'han exposat les tendències existents al món, moltes vegades liderades per petits emprenedors, i s'ha recordat que les coses canvien constantment, per tant, que cal innovar permanentment. Des del punt de vista antropològic, s'ha presentat el consumidor com una persona activa que reclama ser escoltat. S'ha de preguntar i observar el client i el no client per saber què, quan i per què fa les coses, què li agrada i què li faria la vida més fàcil. Alumnes universitaris del graduat en Direcció de Comerç i Distribució han presentat els perfils dels consumidors de dues experiències de comerç efímer. Un exemple de col·laboració entre universitat i empresa que fomenta la generació de coneixement del sector amb aplicació directa a les estratègies empresarials. També s'ha dit que el client, abans que res, és persona. Un ésser complex que necessita de la comunicació i que és sensible a les motivacions i emocions. Per a poder connectar amb el client, amb les persones, cal explicar històries, aportar plaer, emocions i valors. És necessari que el comerciant surti, passegi i visiti botigues i negocis d'altres sectors per inspirar-se. Qui sàpiga connectar amb les persones té l'opció a sortir de la trampa de competir per preu. S'ha demostrat que amb passió i compartint motivacions, emocions i valors és possible crear un concepte de retail d'èxit sense grans recursos. A internet hi ha eines de màrqueting digital gratuïtes que poden aportar informació i oportunitats molt valuoses pels negocis. Ha estat una jornada amb idees que vol ajudar a donar una imatge del comerç com a sector innovador capaç de crear riquesa. Hem de trencar, quin clixé hem de trencar? Doncs reptes que té plantejats el comerç, aquest baix prestigi social, amb els que sou a aquesta sala, que sou gent de cert tamany, que sou gent que esteu en institucions. Jo penso que aquest baix prestigi que té el sector l'hem de trencar a base de donar notícies positives. Amb iniciatives com aquesta jornada, Escodi vol esperonar l'empresari de comerç a ser valent i conscient de la seva responsabilitat i capacitat de fer coses noves. Tot el que sigui tindre idees, recursos, canviar, donar-li el que puguem millorar cara al client, que és el que ens ha portat aquestes jornades, està bé despejar-se una miqueta d'això. Estem invertint molt en escoltar el client, que era una cosa que evidentment ens pensàvem que la fèiem i que la fèiem bé, però vist aquests grans professionals que ens estan donant classes, doncs sempre podem millorar i així ho estem intentant aplicar i comencem a treure els fruits, que és molt important. Quan entres a un punt de venda, i aquí estem. Estic aquí intentant innovar amb aquest aspecte, donar emoció o donar sensacions, transmetre alguna més que no pugui transmetre la competència, que sigui alguna molt personal. Dintre del món del pa, per exemple, hem creat una botiga, un espai nou per poder comprar farines de diferents tipus, per fer diferents tipus de preparacions. Posar-nos a l'altra banda del taulell, entendre les necessitats del client, o sigui, en el dia a dia ja entenem que això és més complicat, però sí, entenem que ens hem de bolcar més en les necessitats del client, que el tenim molt proper i ens entra cada dia al comerç. Amb Tots Podem Innovar, Escodi ha volgut demostrar que la innovació és a l'abast de tothom, no importa tamany, i que cal posar passió amb el que fem i entendre el client com a persona amb qui compartim motivacions, emocions i valors.